Primer va ser la música clàssica, després el jazz i ara el rock també té estudis superiors. Això ja fa anys que passa a la resta d'Europa i ara Barcelona s'ha sumat a la regulació d'aquests estudis. L'Escola Superior Jam Session de Barcelona neix a Barcelona, el primer grau a Espanya apte per als més rockers. Jam Session va néixer com una alternativa a les escoles de música tradicional. Es tracta de l'Escola Oficial de Música Moderna Jam Session de Barcelona. Són els primers llicenciats a l'única escola tècnica de rock, músiques urbanes i tendències d'Espanya. Una escola d'estudis superiors de rock and roll. Exacte, és pionera, és la primera que hi va haver a tot l'estat i la tenim aquí al costat, a Barcelona, al districte de Sants Montjuïc.